I ara, que ja sabem alguna cosa de l'oratge que ens espera per a este cap de setmana, és hora d'avançar en les qüestions que tenim preparades per avui. Reciclar. Eixa és la paraula que podria definir part de la solució al canvi climàtic, un problema gens senzill de resoldre que tardarà dècades a solucionar-se, si no és que s'agreuja encara més. Fins ara sabíem que amb els envasos de poliestilè, de plàstic, de llanda o els brics, les empreses recollidores poden reutilitzar el material i separar si el van adequadament. El mateix passa amb el vidre. I són moltes les persones que fem usar paper reciclat. Però què fem amb els residus orgànics? Amb les pells de la mandarina, de plàtan, de les restes d'arròs? Què fem? Si ho volen saber, estiguen atents al que ens conta Enric Navarro, que ha estat seguint el camí que fan eixos residus del contenidor marró al reaprofitament. Vidres, cartons, launes, escoltar un moment. És hora d'estar junts i demostrar que no som fems. La nostra vida és curta per culpa de sa gent que... Avui no anem a eixir de la ciutat i ens espera Francisco Planells, cap de servei de gestió sostenible de residus i neteja. Paco, bon dia. Bon dia, Com va tant de tot? gust. Paco, hem vist els contenidors de sempre, però hi ha una incorporació nova, no? Efectivament, tras unes proves pilot se m'emprengué la instal·lació del contenedor marrón per a la fracció orgànica. En novembre-desembre se va implantar en 13 barris addicionals i tenim ja una cobertura del 70% de la ciutat. I què és el que va en este contenidor exactament? Què és el que pot tirar la gent o no deu tirar? En este contenidor deu, i a més en molt bona corresponsabilitat ciutadana, depositar-se tots els residus, bàsicament, de restes de menjar, Sí. frutes, restes de fruta, restes de verdura, restes de carns i de peixos, inclús papers bruts, caixes de pizzas tacades per els residus de la pròpia pizza. I en quines bolses ha de dipositar estos residus? Des de l'Ajuntament recomanem que siga la bolsa compostable, però les plantes de tractament tenen una capacitat tecnològica, pneumàtica, per a separar les bolses també, inclús de polietilè. I la gent complix? Quin percentatge d'impropis està arribant? En una grandíssima corresponsabilitat. En l'última caracterització en València ja ens dona un 28. Què els sembla si seguim tot el procés de compostatge fins que arribi al destí final, que pot ser el camp, per què no? Amb molt de gust. Estem a la planta de Quart de Poblet amb Eduardo Ramos, director tècnic de l'empresa metropolitana de tractament de residus. Eduardo, de quins pobles arriba el FEM així a la planta? Doncs així arriba tot el FEM de l'àrea metropolitana de València, des de Puçol fins a Silla, tot el que arriba a Picassent, tot el que queda dins de la A7, de València capital, i tots els pobles alrededor. Actualment, quan n'hi ha de fracció orgànica en el contenidor gris? En el contenidor gris està arribant un 30% d'orgànica. Tota aquesta matèria orgànica hauria d'arribar en el contenidor marró per a poder-li després donar-li una vida útil posterior. Evitaríem que anara a l'abocador d'esta manera, no? Sí, clar, això seria el que tenim que fer, és fer l'economia circular, és començant per la matèria orgànica. Circula la llegenda urbana de que després així les plantes va tot al mateix pot. És això cert? No, això és una llegenda urbana, com acabé de dir. De fet, en esta planta arriba el contenidor gris i el contenidor marró. El contenidor de paper va a una altra planta, el contenidor groc d'envasos a una altra i el verd de vidre va a una altra. I com tracteu els residus? Com va tot el procés? Què és el que feu així? Així, la matèria orgànica que arriba, tenim dos ponts, dos línies d'alimentació, i la matèria orgànica passa per un cribatge manual primer, després passa per un tròmel, que és com un cilindre que té uns forats, la matèria orgànica és més xicoteta i passa dins. I després n'hi ha un segon triatge manual per a separar envasos, paper o post que s'hagin passat, i la matèria orgànica que ha passat per el forat va a uns túnels de compostatge, hi ha una maduració i al final del procés obtenim el compost. Havien deixat Enric Navarro a la planta de compostatge de València. Tornem amb ell per a veure com és el final d'este procés. That's life. That's life. That's what all the people say.
Continuem a Quart de Poblet, a la planta de compostatge, i ara estaríem més o menys a meitat del procés? Sí, la matèria orgànica que hem vist en els tròmels que passava per baix ha estat 14 dies en uns túnels de compostatge, on també hem vist com estava dins, i ahí està 14 dies i ara arriba així i estarà 28 dies. Però encara hi fum dels muntons, no? Sí, perquè dins en els túnels s'ha fermentat i l'hem ficat fins a 60 graus a la matèria orgànica per a netejar de patògens com la salmonella o l'E. coli i si necessita un temps per estabilitzar la temperatura. Gasteu algun material com a estructurant? Sí, incorporem la poda dels parcs i jardins municipals, la incorporem al procés de compostatge en la matèria orgànica. Però encara porta molt de plàstic, no? Això com ho elimineu després? Sí, estem en un procés intermedi. Ara, quan arribem al final, veureu com anem a afinar aquest producte i obtindrem un producte de qualitat. Molt bé, anem cap allà. Anem. Eduardo, això és el producte final del contenedor gris, no? Sí, el compost que ve del contenedor gris, que teòricament no és compost, és material bioestabilitzat. No es pot dir compost, este producte. Este producte no es pot dir compost perquè no ve d'una recollida selectiva de matèria orgànica. Aleshores, no es podria utilitzar en agricultura? No es deuria aixinar com està. Se pot fer una altra operació de tractament, un R10 que diguem, i aleshores ja es podria ficar en l'agricultura, en el camp. O sigui que realment el producte que es podria tirar al camp directament és este? Este és el que podem tirar directament al camp. Com veus, és un producte que pareix la mateixa terra ja. És totalment diferent. Sí. I l'olor també. Sí, l'altre és bo, però este ja és de categoria suprema. I això, teniu que fer-li moltes analítiques per veure el nivell de metalls pesants i això? Sí, a tot. Este producte té un seguiment continu per a veure sobretot els metalls. Ens hem traslladat finalment fins al camp per veure quin ús se li podria donar a este compost. José Antonio, hola, bon dia. Com va això? Nada, así estem. ¿Qué esteu preparant-lo per a plantar? Sí, ya nos queda el final, que sería aportar-li matèria orgànica i que tinguera un poc de nitrogen. La matèria orgànica és fonamental, no només de pa viu l'home, diuen. Hi ha que menjar de tot, de l'arbre hi ha que donar-li de tot. Però quan és xicotet, el millor que li sent és un compost, perquè du molta matèria orgànica, du molt de fòsfor perquè en raïs se faça un bon agarrament i du molt poc de nitrogen. I entonces aquest nitrogen és molt lento i fa que la collita la veig créixer a poquet, després ja quan se fa més gran, pues ja intentes tirar productes o abonats o un fem ja més fort. Seria com tancar el cicle, no? Que el fem que s'arreplega en la ciutat i en els pobles acabarà en el camp per continuar fent més menjar. És que és lo seu. No anem a enviar-ho a Marte. Les passem plantes, ser vius, que se'l mengen, el que nosaltres se mengen també a d'ells. I és tota la cadena. El manteniment de la fertilitat de la terra requereix d'adobs cada vegada més cars. I, per altra banda, la ciutat i els pobles són enormes productors de matèria orgànica. Per què no fer que este residu, en lloc d'anar a l'abocador, acabe a l'agricultura més propera?